Bé, el que he fet per construir aquest primer monòleg és ajuntar les historietes que m'han anat passant durant tota la meva trajectòria com a discapacitat i fer-ho com si m'haguessin passat en un sol dia, no? Perquè fos més xocant i ens n'adonéssim de la dimensió d'aquestes petites coses. Bé, doncs un dia jo anava pel carrer, aquelles coses que vas pel carrer amb la família, això, i em para un avi i em comença a mirar estrany. Se m'acosta i em diu, ai, pobrecito, la vida se ha cebado con él. I clar, a mi això doncs em va provocar una reacció que no sabia què dir. Llavors, com que també em va provocar certa ràbia, perquè jo no em considero un pobrecito, sinó simplement em considero una persona que lluita contra les adversitats i que fa el que pot i que en pot i quan pot, li vaig dir que jo no em considerava un discapacitat desgraciat i que, bueno, per ganes ho hagués enviat a Pontevedra, però per sort només li vaig dir que no em considerava un discapacitat desgraciat. I després, com que feia sol, els dies quan estava fora al carrer, vaig dir, doncs va, me'n vaig a banyar a la platja amb la família, tal, ens ho passarem bé, em poso a banyar, al cap de 5-10 minuts m'apareix un nen d'aquests de 5-7 anys, que són els més perillosos de tots, per experiència, se'm comença a mirar estrany, com si fos jo un extraterrestre, i doncs jo, aquell dia, com que ja n'havia tingut una, vaig decidir tenir paciència, explicar-li tot el que m'havia passat i després de 5-10 minuts fent pedagogia, allò anar intentant fer-ho entrar les idees al cap i tal i qual, em diu, no, que te ha pasado la cara. A mi a la cara jo considero que a mi no m'ha passat res a la cara, o realment soc jo que potser estic una mica cego i no m'ho veig, però en un principi, oi que no em veieu res raro a la cara? No. Vale, ja ens tranquil·litza una mica. Després vaig dir, després d'aquest succés, el millor que marxis de la platja. I al marxar, això, doncs, se'm va creuar una guiri d'aquestes amb la panela, tota xurruscada, com un entrecot, i em diu, I pray for him, que en traducció en castellà, perquè no sigueu bilingües, vol dir, vull resar per tu. Clar, això de Déu mai ho he tingut clar, però bueno, li vaig dir resi. Clar, jo la dona la vaig deixar resant, no? I després, com que ja era a les 2 de la tarda, després de tot el trajimènic que portàvem del dia, vam decidir anar a dinar amb la família. I això, que vam decidir anar a dinar i en un restaurant em vam trobar-hi. Però resulta que se'm van mirar raro i em van donar una taula d'aquestes que estava mig cossa i tal i qual. I quan me la donen em diuen, no, és que aquí no pots seure perquè aquí la cadira molesta. I clar, jo em vaig quedar com volent dir, com vols dir que la cadira molesta? Em vaig acceptar i després de solucionar el problema d'ubicació jo anava veient que anava entrant gent que havia entrat després d'allò i això, no? Così els imputava les cartes i els atenien amb amabilitat. Però jo estava d'esquena a tota aquesta acció. Però la meva família, que per cert estan per aquí, clar, estaven com, es anaven encenent, perquè
anaven com un volcà, no? Anaven encenent-se. I clar, jo no ho entenia. De cop el meu pare s'aixeca i diu, Marc, aquí no ens hi volen. I jo vaig pensar, què havia agafat amb aquest? I després, per explicar-me, em va explicar que això, que ens duien uns quants minuts que ens miraven malament i que tot. I com a conclusió final, ja per anar acabant, dir-vos que en aquesta societat li falta molt per aprendre encara, hem de lluitar molt les discapacitats que som aquí perquè els falta una miqueta de mínim en aquesta societat amb el tema aquest d'anar aprenent, no? Perquè de vegades sembla que ens acabem d'aixecar del llit i aquí està la mostra, no? Que avui en som uns quants de discapacitats i bueno, això que moltes gràcies per l'oportunitat i que espero que us hagi gravat i que, per cert, deixa'm fer una mica de publicitat, que em podeu trobar al YouTube amb el nom de Marc Buixaderes. Estarà penjat amb un obra que està més